ferit és nostre. Milers de persones s'han mobilitzat a les Balears amb motiu del Dia Internacional de la Dona per reivindicar que es continuï avançant i s'acabi amb la discriminació que pateixen. Jo estic jubilada, i com estic jubilada no puc fer vaga. Per tant, he decidit treballar tot el dia per la causa feminista. Entre totes hem de fer tot el possible per aconseguir molta més igualtat. Evidentment, el que reivindiquem és la igualtat real en tots els nostres drets, entre homes i dones. Pues en los micromachismos, que están a millones entre nosotros y nos hacen mucho daño y parece que pasan desapercibidos. Jo a l'estiu sí que treballo cada vegada i no et certs desigualtats de salaris. I demà no deixarem de cantar a la Continuen repassant d'aquests 15 anys d'IB3 a ràdio des del Passeig de Sagrera de Palma, Bar de Rei, Eivissa, també el Teatre Principal de Mahó i també Formentera. Escoltaven els sons d'una revolució, un moviment que ha vengut per canviar les coses, per fer d'aquesta societat una societat precisament més igualitària, més justa. Han canviat el llenguatge, també les actituds, afortunadament, fins i tot els parlaments autonòmics, el Congrés, perquè ara mateix hi ha tantes homes, dones com homes. Avui hem volgut aplegar en aquesta taula i també des d'Eivissa i des de Menorca dones que d'una o una altra manera estan immerses en aquesta lluita. Aquí a l'envelat del Passeig Sagrera, Rosa Cursac. Bon dia, Rosa. Hola, bon dia. Ha estat directora de l'Institut Balear de la Dona, actualment també responsable d'Igualtat del Consell de Mallorca. Neus Tur, bon dia, Neus. Bon dia. Portaveu, no, membre del moviment feminista de Mallorca. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, Neus. Des de Menorca, Patrícia Font. Patrícia, bon dia. Bon dia. Diputada permesa per Menorca, Patrícia Font, també feminista, i que es pot donar també aquesta visió de com ha canviat la política també baix el prisma de les ulleres liles. I des d'Eivissa, Neus Sunyer. Neus, bon dia. Bon dia. Membre de Confem, per exemple, Núria Prieto, d'Emprendada Feminista. Núria, bon dia. Bon dia, com va? Molt bé. Moltes gràcies per estar aquí a totes. Neus, Neus Tur, comença per tu, per exemple. 15 anys és una perspectiva per ventura molt ampla, però si és veritat que aquesta societat ha canviat i molt en els darrers 5, 6, 7, si vols, i ha canviat gràcies a l'empenta de dones com vosaltres, que evidentment han decidit que d'una vegada per totes això havia de canviar. Bueno, gràcies per la part que mos toca. Sí que és vera que els darrers 5 anys hi ha hagut com un esclat, però crec que hem de recordar aquella frase coneguda de Por qué fueron somos, no? Clar, que diuen que clar, aquest esclat d'aquesta quarta onada, ja, fins i tot qui teoritza del feminisme, és gràcies a tota la feina de formiga que s'ha fet durant dècades per part de milers de dones arreu del món. No, no és una cosa d'aquests darrers 5 anys, un bolet aïllat. Està claríssim, Rosa. Bé, un poc com... Bé, m'ha agradat molt que començàssim amb aquesta cançó tan, tan potent. Això és cosa de Mònica Bastard, la meva companya. Efectivament, no és en aquest darrer 5 anys que m'han de situar, vull dir, celebrar els 15 anys de Divetres Ràdio. Hem de pensar que l'Institut Balear de la Dona fa enguany, fa 20 anys que se va constituir, que varen ser dels darrers instituts que se varen constituir arreu de l'Estat. I jo, l'altre dia repassant un poc i pensant un poc en aquesta trajectòria, sí que hi ha diversos moments que jo crec que són importants en aquests darrers anys, no? Per una banda, hi ha el 15M, no? Hi va haver a la Porta del Sol de Madrid tot un col·lectiu que deia la revolució serà feminista o no serà. No serà, no? Després hi ha el tren de la llibertat, que és la contestació a la llei Gallardón per reduir el dret de les dones a poder decidir sobre el seu propi cos, i per tant hi va haver una reacció massiva. I després també tenien les companyes d'altres bandes del món, no? Hi havia les argentines quan varen sortir en Son Ni Una Menos, que després aquest Ni Una Menos va ser el que mos va dur el 7 de novembre a demanar un pacte d'estat, un pacte d'estat en el sentit de dir necessitant que tot l'estat s'impliqui en la lluita contra la violència de cap a les dones, no? I d'aquí jo crec que hi ha aquestes fites que mos duen precisament en aquests moments que el moviment feminista sigui un moviment global, sigui un moviment internacional i que estiguen connectades de diferents parts del món reivindicant precisament
es carreguen molts aquest sistema patriarcal i neoliberal que realment mos mata les dones i és depredador en la naturalesa. Patrícia, estirant del fil que acaba de mullar na Rosa Cursac, trobes que els pactes d'estat, que les lleis autonòmiques o estatals acompanyen i van al mateix ritme que la societat o que precisament els moviments feministes o cal demanar més, exigir més? Bé, jo primer voldria dir-vos que estic encantada de compartir aquesta tertúlia avui. És un luxe amb aquestes dones que tenim aquí assegudes i xerrant. Així que gràcies per la convidada. Jo crec sempre que les lleis sempre van més enrere que no la societat. És un defecte, crec, formal o burocràtic o de com funciona la política. Evidentment s'han fet passes importants, però com han dit les companyes, això no ve d'ara. Això és una lluita que ve de molts d'anys. Clar, jo crec que també que el feminisme estigui ara prenent tanta força té molt a veure també amb el moment que estem vivint, no? Jo crec que ens enfrontem a un canvi de paradigma, que com a tal sempre és molt lent, però el feminisme va atacar els fonaments precisament del capitalisme, no? L'altre dia llegia un article molt interessant que feia una relació brutal i molt directa de com està afectant el canvi climàtic a les dones. Una altra vegada més, les dones són víctimes fins i tot del canvi climàtic, d'aquests moviments migratoris, d'aquestes pressions que s'estan fent. Llavors, que la lluita feminista que és al final aconseguir aquesta igualtat d'homes i dones, sí, però és que jo t'aniria més enllà. És el canvi de societat, d'aquesta societat que ja s'ha comentat, heteropatriarcal, que fins que no l'aconseguim canviar, bueno, sí, seguirem avançant, però no com hauríem d'avançar. Neneusa Sunyer i Núria Prieto, quan fa 15 anys eren unes boixes i han viscut o han crescut amb aquest moviment feminista i a més l'han impulsat, Núria des d'Emprendada Feminista, Neneus també des de Confem. Neus, precisament la comunicació tan important, no?, per transmetre el missatge i que aquesta comunicació sigui radicalment diferent a la que teníem fa uns anys, el llenguatge fins i tot. Totalment, aquest llenguatge que utilitzaven els mitjans ha anat canviant, però crec que no ha anat canviant prou. Tothom se'n recorda del cas d'Anna Orantes, és hora de parlar de violència masclista, i crec que la nostra generació ha de començar a parlar ja del cas de La Manada. Gràcies al moviment feminista, en els diversos feminismes que hi ha, hem començat a parlar de violències sexuals com a violències masclistes. Hem començat a fer de homes subjecte del titular, que costa molt encara fer-ho, però ja començam a canviar-lo. Lligant una mica amb el que deia na Rosa sobre 2000, sobre els Ni Una Menos, gràcies a les companyes argentines i en general en el moviment feminista llatinoamericà, des dels mitjans d'aquí hem anat agafant també una mica termes com feminicidi, que encara no en parlem a prou perquè hi ha gent que diu que encara no tenim aquest debat prou instaurat. La feina que feim també és molt de formiga i crec que se va canviant, però també crec que se va canviant massa a poc a poc. Núria, coincideixes? Sí, estic d'acord. A més, també, encara que per exemple, la llei, quan recull només violències cap a... reconeix la violència de gènere només cap a dones que han patit violència per part de les seves parelles o exparelles. Això encara crec que el vocabulari hem de començar a canviar-lo des de les lleis, des de les institucions. La feina com na Neus i les seves companyes és superimportant i també, per exemple, com una volta parlàvem també amb altres, el tema dels micromasclismes, el masclisme igual. Clar. I dir micromasclismes, evidentment, és relativitzar el fet. Una idea que transitam bastant en Meritxell Esquirol, qui totes coneixeu, que tenim la sort de tenir-la cada setmana en el programa, és que a mesura que el moviment feminista ha anat creixent, evidentment només faltarien les seves contradiccions, les seves visions diferents de com afrontar cada una dels temes, les problemàtiques, les qüestions, també se va rearmant el masclisme. Neus tu. Sí, això ha passat tota la història dels feminismes i també de qualsevol altre moviment social que intenta avançar en pro de la justícia social. El feminisme també és una batalla, pues, i això no Meritxell ho diria molt així, per relat cultural, no? per com ens explicam la societat en la que vivim i evidentment això ara mateix l'extrema dreta i la dreta extrema, que n'hi ha que ho diuen, han entès molt bé quina és aquesta batalla i estan plantant-hi cara. De fet, tot aquest ascens a l'extrema dreta el podríem
podem relacionar amb un ascens del moviment feminista arreu del món, no? Nosaltres lo una que dem... reacció, clar. Clar, nosaltres el que lluitam és perquè s'acabi amb qualsevol privilegi, ho deia molt bé a Patrícia, no és només la lluita per la igualtat entre homes i dones, sinó és per acabar amb qualsevol eix de discriminació, i això és l'extrema dreta, ho ha tingut molt clar i és una resposta també en aquest auge del feminisme. Rosa, des de les institucions ja tens una experiència, primer com a directora de l'Institut de la Dona, ara com a també directora insular d'Igualtat al Consell de Mallorca. Què es pot fer que encara no s'està fent? Bé, és que en aquest sentit el que caldria és canviar radicalment les institucions. No? Per tant, no és ja les polítiques que fas dins les institucions ni no les mateixes institucions. Les mateixes institucions són institucions construïdes, vull dir, són patriarcals, no? Vull dir, i clar, i el feminisme el que proposa són propostes, precisament el que diu són propostes radicals. I quan parlem de propostes radicals és d'anar a l'arrel i de capgirar i de girar el calcetí de dalt a baix, no? Això per una banda. Per tant, ara sí que jo crec que des de les institucions el que intentam, no, és estar atentes a el que està passant i estar atentes a el que va assenyalant el moviment feminista, perquè és el moviment feminista qui va assenyalant aquelles passes que són necessàries fer. No? I jo crec que això és molt important. I a més, a dins l'estat espanyol, de totes maneres, sempre I amb això també és una de les coses que té el moviment feminista que és molt interessant, i és que tenim claríssim que les feministes han de ser per tot i han de ser per tot arreu. Això no significa que estiguem d'acord en tot i no significa que no haguem de debatre moltíssimes de coses, no? Però també tenim clar això, que han de ser en el carrer, que han de ser les institucions i a totes les institucions, no només a les institucions polítiques, sinó també mos fan falta feministes dins les institucions judicials, mos fan falta feministes amb més presència i fins i tot amb més visibilitat a dins l'universitat, perquè dins l'universitat sí que hi ha tot un moviment, hi ha molta de feina feta, però encara no se té el feminisme, la visibilitat que necessita tenir. Patrícia, també agafant una idea que ha planejat sobre aquesta tertúlia, no sé si coincideixes que també el nivell d'exigència cap al moviment feminista és més alt que la resta de moviments de la història, siguin polítics, sindicals, ideològics. S'exigeix moltes vegades el feminisme que sigui monolític, que sigui homogeni, se censura el debat, quan això no se li demana a pràcticament a cap moviment, ni actual ni històric. Tornem a parlar de dones, i és el de sempre, les dones contínuament ho hem de justificar, contínuament hem de dir que són bones, contínuament hem de demostrar els nostres mèrits, cosa que amb els homes no passa. Llavors amb el feminisme passa exactament igual. De tota manera, jo voldria recuperar un parell de coses que han dit també les companyes, que les trobo molt interessants. El tema del llenguatge. El llenguatge és fonamental. Com xerram, com us dirigim, com us adreçam, no? La típica conversa amb la teva parella de, bueno, jo t'ajudaré, perdona, no, tu col·labores, perquè convivim a la mateixa casa, perquè tenim les mateixes tasques a fer. Però és que fins i tot amb l'ús del temps que comentava la Rosa també, no? Les institucions tenen horaris que són absolutament patriarcals. L'altre dia estàvem debatent la conciliació laboral i familiar en el Parlament, i curiosament tothom s'enfocava en el tema de la maternitat i fets de criança, que sí que molt bé, jo també la reivindicaré, però és que crec que les dones que hem triat no tenir fills també tenim dret a poder conciliar. Llavors, la conciliació també per aconseguir disposar de més temps, doncs per exercir, per exemple, associacions, a partits polítics, o simplement fer d'activistes. Mm-hmm. Núria, Neus, si parlant de generacions, estem avançant? És a dir, vosaltres notau que els vostres pares, padrins, no sé, ho diré així de manera directament, eren més masclistes que el que poden ser les vostres parelles, si són homes, per exemple, o els vostres amics? Bueno, jo crec que és diferent, perquè potser no reprodueixen de la mateixa manera, però hi ha noves maneres de reproduir aquest masclisme, molt més sutil, i passa molt més desapercebut. Per exemple, potser nosaltres, jo crec que les dones avui en dia sí que estan més conscienciades i més apoderades, en el sentit de que podem detectar les coses més típiques, però tot i estar més apoderades, la nostra autoestima està molt matxacada pels temps, temes d'adolescència, i totes d'alguna manera hem passat per aquesta violència, i això
fa que moltes voltes aguantem violències com a, pues això, com a més sutils o més que te comentin alguna cosa del teu cos i que tu encara t'ho creguis perquè pensis que té raó. I, però bueno, és una manera de que els homes encara no han absorbit aquesta essència del feminisme de crear una nova masculinitat, una nova construcció d'entendre les relacions, tot i que nosaltres sí, com a dones, li podem haver donat un parell de voltes. Jo crec que falta aquesta perspectiva de que els homes se'n donin compte de que també formen part d'un poc, des d'una manera més paral·lela, però formen part d'aquest canvi que pretén el feminisme. I sí, jo crec que encara el masclisme dins de les relacions i com a persones joves se reprodueix. Se podria dir, se podria dir, Neus, que és un masclisme diferent, o que són masclismes diferents? Jo crec que sí, més que res perquè al final la responsabilitat encara acaba sent nostra. Sempre acaba caient sobre nosaltres el fet d'estimar, de com estimar. No sé si coneixeu un grup que es diu Pantocràtor, però té una frase molt bona que es diu se me hace bola la gestión. Al final gestionar sentiments, gestionar converses difícils, gestionar tot això acaba sent sempre encara cosa nostra. I passa una cosa que és que els joves d'ara, i jo què sé, generació millennial, generació Z, jo crec que sí que tenen més clar el que vol dir educar-se en noves masculinitats o en això que se li diu estar deconstruït, no? O ser aliat del feminisme, però passa que ens ho apliquen a nosaltres, en plan, mirad-me, soy aliado, i al final estan funcionant com un adulte funcional, no? Estan tenint cura del seu entorn, estan parlant les coses, i al final el que fan aquests joves és que ho projecten sobre nosaltres, però en els seus grups d'amics, en els seus grups de WhatsApp, en els seus grups de Telegram, en el seu entorn més proper, no assenyalen actituds masclistes, no li diuen, tio, no me passis la foto de la teva lota amb boles, no facis aquest comentari a una disco, t'ha dit que no hi vagis. I si això no canvia, si ells no canvien en la seva relació entre ells, no podran canviar del tot. Hi ha una vessant de la lluita, Neus Tur, en aquest cas, que és la sexualitat, que no sé si en aquest camp encara costa més, pensant de tot d'una en la pornografia, que continuem amb aquests esquemes i estàndards que fa anys, i no sé si encara en aquest camp la lluita costa més d'avançar. En aquest camp la lluita estaria tota per fer, gairebé, no? Si mires les dades de violències sexuals a nivell europeu, i ara que parlàvem de joves, són alarmants les dades que hi ha, però podríem parlar també de la cultura de la violació i de tot aquell substrat cultural que encara perpetua aquesta forma d'entendre el sexe, on les dones són objecte de plaer i no subjecte, i evidentment des d'una lògica heteropatriarcal. Fa uns dies per xarxes tornava a circular un vídeo que va fer Saló Eròtic de Barcelona de fa 2 anys, que amb tota la raó explicava que ens seguim educant a través de la pornografia, i el 99% de la pornografia està feta des d'una lògica de violència masclista, on les dones són objecte, on les dones no som subjecte de plaer, i on fins i tot se veuen com a normals categories de violacions. Mentre no hi hagi educació sexoafectiva o afectiva sexual a les escoles i a la societat, ens seguirem educant a través del porno en la sexualitat, i evidentment reproduirem violència. Jo crec que està tot per fer. Les dades alarmants que estaven dient de violacions, no se sap si és un repunt d'aquestes violacions o és simplement la correlació de cara ho denunciant més, però per lo que sembla no estaven dient de ballades. I ja no només parlaríem de ses violacions, sinó la qualitat de les relacions sexuals que tenim, no? I quin paper hi jugam les dones aquí de dins, i també com, bueno, més enllà de quin paper jugam les dones, com ho relacionam les persones aquí de dins, si hi ha cures. Ara se parla molt del poliamor, no? I de totes aquestes noves formes de relacionar-nos, però les mateixes autores que varen llançar aquestes idees, com pugui ser Brigitte Vassallo, ara han fet una crítica, no? De com el neoliberalisme, el capitalisme i el neomasclisme ha cooptat una altra vegada aquestes altres formes de relacionar-nos, i acaben sent igualment violentes. Hi ha relacions de poda. Rosa, coincideixes? Sí, coincideix completament en Neus, i a més, vull dir, el patriarcat aquí també fa la seva feina, que davant d'aquestes violacions i davant d'aquestes
abusos de cap en el cos de les dones, encara se responsabilitza les dones. No? Vull dir, encara són les dones o les nines les que cerquen, teòricament, a ser malmenades d'aquesta manera. No? Vull dir, per tant, és molt pervers. I és molt pervers també de la manera que, se fa el relat. No? Tornant a el que deien Neus Sunyer, el que de, en referència al llenguatge, en referència al llenguatge no només paraules o categories, sinó també com se construeix el relat. No? I tu has anomenat na Meritxell, no? I s'està fent un relat del terror sexual allà on se mos segueix responsabilitat de les dones de les situacions que patim. Patrícia, després hi ha una altra qüestió, que és que sembla que la sororitat, aquesta solidaritat entre dones en el terreny de la política costa moltíssim i se podria dir fins i tot que a bàndols i sembla lluny que es puguin reconciliar. Si me demanes per aquesta legislatura en el Parlament... Sí, de la perspectiva dels darrers anys, per exemple, no sé com tu vulguis. Estic molt decebuda. De fet, diria que hi ha molt de dies que me trobo molt incòmoda. I sí, i precisament moltes vegades la violència més bèstia també d'altres dones. I és una cosa que a mi sempre m'ha posat a la pell de gallina. Però és una pura desgràcia el que tenim ara allà dins. Sí que trobes altres companyes que te pots entendre més o menys. Clar que sí, no te diré que no, però... Sí. Però com que jo considero que per ser feminista i crec que en aquesta taula compartim una mica aquesta sensació, s'ha de ser radical. A mi ja no m'avalen aquestes mitges tintes de... Bueno, però hem aconseguit que ja siguem més dones i homes en la mateixa proporció. És que jo ja no m'abasta. I ja no m'abasta. Però sí que és cert que moltes vegades, per desgràcia, una enemiga a vegades s'ha pogut convertir en una altra dona. Jo no t'estic ratllant tant de l'àmbit ideològic d'esquerres que... No, però... Bueno, tenim el que tenim ara en el Parlament, no? I també crec que diu molt de... I jo ara voldria reprendre un altre fil, sí, que quan comentava l'entrada de la dreta, no? De l'extrema dreta o de la dreta extrema, totalment d'acord que el feminisme, aquests moviments, són una reacció en aquest feminisme. I fixeu-vos també, si no, en el cas dels incels, aquests homes, que són cèlibes per obligació, no? Perquè no troben parella, perquè no, i quina actitud estan agafant. Vull dir, són situacions tan extremes que... Per això jo vos deia abans que crec que estem davant d'un canvi de paradigma i com a tal és molt difícil d'assumir. Neus Sunyer, Núria Prieto, Rosa Cursaca, Neus Tur i Patrícia Font, ha estat un plaer. Moltes gràcies per la vostra lluita quotidiana, diària, i també, evidentment, per acompanyar-nos avui amb una taula que, evidentment, ha estat possible gràcies, com no, a una dona, la Mònica Bastarca, que ha sigut... M'ha tocat jo estar davant del micro, però ho hagués fet ella millor, sense cap dubte. Moltes gràcies, sí, estem d'acord.